La localidad del Forcal, Castellón, acogió ayer la inauguración del Palau dels Ossets, un palacio construido a finales del siglo XVI y principios del XVII, reconvertido en hotel rural. A la inauguración asistieron numerosas personalidades como el presidente de la Diputación de Castellón, Javier Moliner. Crec que és un gran dia per al Forcall i és un gran dia en què se demostra que la Diputació està sempre al costat de qui més ho necessita, que la Diputació està sempre apoyant aquells que més demandes poden necessitar o més camí tenen per recórrer i està sempre intentant igualar les oportunitats de la gent, visquen on visquen en nuclis urbans o visquen en nuclis rurals. Tampoco faltó al evento el alcalde del Forcal, Santiago Pérez Peñarroya, que estuvo presente junto a la consellera de Turismo, Lola Johnson, que destacó el esfuerzo del Consell para aumentar los niveles de competitividad de las empresas y servicios turísticos del interior. Això és una mostra de treball ben fet, molt ben fet, i per tant, aquesta és la línia en la que hem de continuar treballant. Cada vegada hem de ser més professionals, les nostres opcions turísticament parlant tenen que estar millor treballades i millor definides, perquè fora i tots, i els empresaris ho sabeu ben bé, cada vegada la competència és més gran, per tant les nostres opcions, i això és una bona mostra, perquè tant els nostres paratges com la nostra història, el nostre patrimoni artístic, històric, es donen unes posibilitats que hem de saber aprofitar y eso es una buena muestra de todo eso. Las obras de rehabilitación han durado 3 años y con su conclusión la provincia cuenta con 37 nuevas plazas para turismo del interior.